Bé, jo, com molts actors, crec que ja era com el pallasso de la classe una mica, o el que a les funcions de fi de curs doncs ja volia fer-ho, perquè no sabies ben bé d'una manera conscient, però tu passaves molt bé assajant, no? I a poc, doncs, de sobte vas anar a una escola 2 setmanetes, després mig any, i llavors, després de la selectivitat, vaig haver d'escollir entre anar a l'Institut del Teatre i dedicar-me a 4 anys d'estudi com a actor, o a estudiar el que passa darrere les càmeres. I vaig escollir això. Vaig estudiar l'ESCAC, a la vegada que cursava interpretació en una escola privada. I, per tant, vaig estar com tota la carrera fent doble carrera a la vegada. I immediatament després de... No, ja durant vaig fer la primera pel·li, que es diu Joves, i a partir de llavors la veritat és que no vaig parar. I tot el que és dirigir cine i tal, doncs va quedar una mica en segon terme, perquè vaig estar com 10 anys corrent molt i vivint a Madrid. I bueno, llavors, quan vaig tornar a Madrid, cap als 28 anys, 29 anys, vaig decidir fundar la meva companyia de teatre, que es diu Sixto Paz. I des de llavors portem 8 anys i és un modus vivendi que em fa molt feliç, no? Que potser no té tant els focus com si et dediques a l'audiovisual, que també m'hi dedico encara, però diguem que tota la meva energia està posada en un projecte personal i d'una família que som, no? Llavors això, bueno, ens anem fent grans i és molt maco veure com creix la família. Doncs mira, jo estava fent Les coses extraordinàries, que és la versió en castellà de Les coses excepcionals que vam fer a València, i portava un mes i mig, i em faltava encara un altre mes. I la veritat és que em va enganxar que estava en funcions i no sé si recordes el moment aquell en què es deia que no podria sortir del lloc on estaves. Jo tinc un fill de Barcelona y el teatro va a decir, todavía no suspendemos, ¿no? Al Teatro Lara. Queremos que se haga oficial por parte del Estado y tal. Y yo els vaig trucar i els vaig dir, pues entonces suspendo yo. O sea, yo no me la voy a jugar quedándome un mes cerrado en Madrid y con mi hijo en Barcelona. Llavors ho van entendre perfectament i me'n vaig anar a Barna. Es va tancar tot. Jo a part tinc 3 restaurants. Tinc un grup de restaurants que es diu Lluritu. Són 2 marisqueries així desenfadades de tirar la cabeza de gamba al suelo. I a part tenim la Muriel, que seria l'espai cultural que Sixto Paz ha obert en plena pandèmia. Llavors, al març no ho teníem, però a poc vam pensar què fer i ens va arribar la possibilitat de quedar-nos a aquest lloc, que estava en una oferta de traspàs boníssima, i ara, de sobte, som una companyia de teatre que té una nau, que és un espai cultural al mig de Gràcia i que també es va restaurant, no? Llavors, bueno, diguem que hem aprofitat la pandèmia per alguna bo. És veritat que ara estem més emmerdats, perquè en el segon tancament, que a Barcelona ha hagut tancament de tots els restaurants, doncs estem patint molt, no? I a nivell de bolos i tal, hem sigut de les companyies que evidentment hem tingut mala sort, però menys que altres. No hem patit haver d'estrenar una funció i no poder fer-ho, no? No estàvem en procés de res, sinó que estàvem en l'explotació de bolos, de les coses excepcionals, i ara al gener-febrer hauríem de començar a assajar una altra obra, que es diu Clàssic, que farem a la Via Roel. Ens ho vam plantejar perquè estem obligats a plantejar-nos-ho, no?, per sobreviure, però immediatament vam decidir que no. No vam durar ni 5 minuts. Hem fet molts bolos
i ja ha sigut, a totes les obres ho és, però ha sigut molt incòmode perquè és una obra on el públic és molt protagonista, on modifica l'obra i on la connexió amb el públic, la veritat és que el retorn del públic fa que realment gairebé canvia el text, no? I això ja ha sigut dur amb mascaretes i jo, quan baixava de l'escenari, haver-me de posar la mascareta cada vegada quan tornava a pujar me la treia, bueno, un pal. Però ho hem fet, perquè ho has de fer i és una feina, no? Però quan ens hem plantejat streaming, que clar, o sigui, has de veure totes les cares. És una obra que 60 persones del públic diuen un número i una frase. I això com ho feies, no? O sigui, com reparties els números? Bueno, era un pifòstio que vam dir, no sale a cuenta. I a part d'això, odiem l'streaming. No ho suportem. Si hagués de ser la manera per sobreviure durant 2 mesos o així, doncs mira, potser ho faríem. Però si podem aguantar sense haver-ho de fer, és que no ens agrada gens. És que és el contrari del que ens dediquem, en realitat. No, jo no sóc espectador. M'han passat links d'obres boníssimes d'Anglaterra i m'han dit, míralo. I jo, és que no lo voy a mirar. I ja no és militància del no streaming, És que quan m'ho plantejo, dic, hòstia, que pereza, passo. No, prefereixo veure una sèrie o llegir o veure una pel·li. No ho suporto. O sigui, que no és teatre, segur. O sea, nadie puede decir que sí que és teatre. Una altra cosa és que sigui un format interessant per molta gent. I ho puc entendre. Per altra banda, sí que crec que s'està innovant gràcies a la idea de l'streaming. I en això sí que ens estem trencant el cap. És a dir, si a nosaltres se'ns acut una idea nascuda per ser feta en streaming, això sí que ens posa catxondos. Saps? Decidir un format que no està ni entre el teatre ni en l'audiovisual, no? És un format que és només pensat per l'streaming. Hòstia, pot ser un camp de molta innovació. I això sí que li estem donant voltes. Però no adaptar obres que tinguem a l'streaming. Aviam, els 2 projectes que tenia ara mateix, a part de les coses excepcionals, els 2 que hem de parir de zero, un és teatre de text clàssic, clàssic vull dir a l'uso, és contemporani. I no estem pensant en com fer-ho. Pensarem dins de la incertesa com no morir en l'intent de fer-la si de sobte es paren les màquines, no? Però l'altre, que en principi l'hem de fer més tirant a l'estiu o al grec, que esperem que no hi hagi aquests problemes, sí que és una obra que el format és tan estrany, és una obra que balla entre la novel·la gràfica, la lectura dramatitzada en directe amb el públic que també llegeix amb el text a la mà. També teatre de text, també moviment, de sobte arts visuals, DJs. És una obra molt integral en moltes disciplines i això sí que ens estem plantejant la manera de, si no es pogués fer, com fer-la en streaming, no? Perquè segurament tindria sentit. Suposo que t'adaptes a cada projecte. El primer que t'he dit és que no. Per nuestro gusto, mejor no hacerlo. La veritat és que jo ja al juny-juliol, quan ja es va fer Desescalada, ja vaig fer algunes funcions, com 3, així sueltes, en algun poble. El primer que vam fer va ser a Rupià. I me'n recordo, va ser molt especial. Ho vam fer a la plaça del poble, perquè és una obra que es pot fer sense llum ni res.
i feia molta cosa, feia molta emoció, però també molt impacte veure a tothom amb mascareta i no veies què els hi passava i bueno, la gent estava amb respecte, no? Hi havia com un personatge més a la sala, no? Com un elefante ahí gigante que era el virus. Però va ser molt emocionant fer-ho. I després, quan ja vam tornar al setembre, vaig fer un parell i a l'octubre n'he fet com, no sé, com 15 o 16, no hem parat. I, bueno, jo molt content de tornar-me a trobar amb el públic. A més, és una obra que parla de trobar la felicitat i les ganes de viure en les petites coses, llavors tocava molt a la gent, no? Perquè estem passant per un moment, això, no? Que si no et bases en el teu dinar que et fas o en, doncs, si demanes molt a la vida ara mateix és complicat. I això era emocionant, però la veritat és que després d'un mes seguit fent moltes funcions amb tantes restriccions cada dia, perquè cada dia, i ho feien molt bé, hi havia comissaris, saps? Comissaris perquè fem funcions també als centres cívics, comissaris que este se encargaba de mirar que hayas desinfectado este objeto porque si no, no puedes. Bueno, et posaven marques a terra perquè no traspassessis. És una obra que traspasses, no?, amb el públic. I seus al seu costat de sobte. I senties com que eres un delinqüent, no? I vaig acabar una mica irascible, no? De, hòstia puta, que mierda, se acabe esto ja. I ara, doncs mira, aquest dissabte, que aquest dilluns passat ja s'han tornat a obrir teatres, el dilluns mateix vaig fer una lectura al Temporada d'Alta Girona i va ser el primer dia en públic un altre cop i va ser molt guai. La gent estava com molt eufòrica i aquest dissabte tenim bolo. O sigui que, bueno, vamos para bingo. Aviam, la realitat és que no només nosaltres, sinó jo crec que tots els oficis estem aprenent a viure el dia. Vull dir, ara mateix sabem que tenim funcions a Barcelona al gener i no sabem si es faran, no? Llavors anem al dia. Quan comuniquem que surten les entrades a la venda? Aquest dia? Hòstia, però encara no sabrem si... És igual, fem-ho. Llavors estem com aprenent una cosa molt zen, no? De no preocupar-te massa pel que vindrà. I a la vegada amb exercitar molt el múscul de la reacció immediata, no? De la maniobra ràpida. Sincerament, el que pensem des de Sixtopaz és que es podran fer les funcions fins meitats de gener o gener sencer. Llavors ens tornaran a tancar els teatres, és el que pensem. Estarem un mes o així. Començarà a arribar la vacuna en cuentagotes pels sectors de risc i de sobte cap a mitjans de març, finals de març, es tornarà a obrir, tornarem i segurament ja no hi hagi una quarta onada. No? Això és el que pensem. I cap al setembre que ve, doncs que tothom hagi passat per la vacuna. Esa es nuestra imaginación. Aviam, és veritat que científicament ens ha explicat que en els transports públics i en els avions hi ha renovació d'aire constant. Vale? Però és que en el teatre també n'hi pot haver, perquè tu pots posar l'aire i llavors hi ha renovació constant, no? Igual que ara s'està demanant als restaurants, que o obrin les portes o... I a més, si li preguntessin als espectadors i als teatres si prefereixen obrir les portes i que faci una mica de fred o que tanquin els teatres, doncs tothom diria que passem fred, no? Bueno, sembla evident que no és una prioritat per cap govern i també sembla evident que no estan fent la feina. I també parlo des de la restauració perquè em toca de prop, no?
Per mi és molt fàcil. O sigui, gasta't els diners, a part en més sanitat i en ajudes, això evidentment, gasta't els diners en què hi hagi una inspecció a consciència de cada teatre. Vas allà, comproves el que tots hem comprovat com a espectadors, que és dels llocs més segurs, perquè la gent no parla, perquè estan a distància, perquè van amb mascareta tota l'estona, perquè quan s'acaba l'obra es comunica que la gent de la sala et traurà. Per tant, no hi haurà aglomeracions. És massa evident que si fessin un treball de consciència de control, es podria. I dirien, ok, se puede abrir. I als restaurants igual. Hi ha restaurants que salten a la torera totes les distàncies i tots els aforos, i jo ho he vist, i n'hi ha que no. Llavors, bueno, pagan justos por pecadores, no? És no voler fer la feina, i sé que és un currazo, però s'ha de fer. De la mateixa manera que a Catalunya, sembla que a València, no? Portem amb el CEPE, amb l'atur col·lapsat des de fa 6 mesos, 8 mesos. No estem cobrant l'atur. Hi ha molta improvisació, que també és normal, no? És la primera vegada que hi ha una pandèmia, però a la segona onada no hauria d'haver sigut així, creiem. I les ajudes no estan arribant, es comunica que n'hi haurà i després no és veritat. Bueno, hi ha molt caos i la gent realment ja no... És que no estan arribant a final de mes. I això també genera una altra cosa, que bueno, és menys important perquè és menys inmediato, però pel futur serà un bon pal, que és la cua que s'està generant de programació. És a dir, amb tot el que s'està anul·lant, la decisió de la majoria dels teatres és que aquestes coses que s'anul·len, doncs el 80% s'acabaran fent, per tant es posposen, per tant, tot el que ja està aparaulat per temporada que ve va per l'altra, i per tant, si tu ara et planteges un projecte, a no ser que te toque la lotería y que te den una fecha muy rara, que s'haya caído algo i a última hora te lo dan, estàs pensant un projecte perquè sigui realitzat d'aquí 2 anys o any i mig. I això no és gaire viable per companyies petites ni mitjanes. És que no és viable. Sí, ho estan fent alguns, eh? O sigui, els teatres públics i algun altre estan pagant tot el que no s'ha fet. I el teatre grec, per exemple, no? Però no sé quin nivell de... no sé quin tant per cent hi ha d'obra posposada i obra anul·lada. Però que els teatres públics estan complint amb els treballadors, això segur. Una altra cosa és si es compleix des de lo públic amb els teatres, no? Això ja ara mateix se m'escapa la informació. Jo el que estic veient, que bueno, també està bien dar algo de esperanza, clar, la Muriel, que és aquest tercer espai que tinc i que és el primer cop que Sixto Paz té com una seu, un lloc propi, vam obrir el 10 de setembre. I va ser, bueno, obres amb por, no? Perquè penses que aviat et poden tornar a tancar i que potser t'has equivocat i que potser la gent triga en començar a venir. Doncs la necessitat que vam veure, o sigui, va ser un mes i mig preciós, o sigui, increïble. La gent... I ara ja, que obrim avui, de fet, estem notant una demanda. O sigui, sí que noto que el ciutadà, por mucho peor que lo esté pasando económicamente,
no tinc la sensació de que deixin morir les arts escèniques ara mateix. Que a lo mejor si se vuelve al 100% de aforo, doncs potser al 100% costa d'omplir, pot ser. Però noto que hi ha certa reivindicació, no només solidaritat, sinó reivindicació, no? Quan estaven els teatres tancats i els museus oberts, la gent anava als museus, ¿no? Como que hay una... no solo ganas, sino necessitat de no acceptar que mori, perquè quan tornem a la normalitat, si algunes sales han desaparegut, serem més pobres, no?, com a societat. I bueno, això m'està agradant veure-ho, i veure la solidaritat i l'empatia de la gent.